Nenes, nens, nois i noies, mestres, educadors, professors, comunitat educativa i famílies, benvingudes i benvinguts a la 17a trobada d'Escoles Verdes. Aquest acte on lliurem els distintius d'Escoles Verdes a un bon grup de centres educatius, tots fent reconeixement públic de compromís assumit en tots aquests projectes de les Escoles Verdes per treballar en la construcció d'una Catalunya sostenible, més implicada amb el medi ambient, amb el patrimoni natural, cultural i també, en definitiva, amb vosaltres mateixos, perquè som part d'aquesta societat. Enguany també lliurarem el Premi Escoles Verdes, creat per reconèixer públicament actuacions singulars de millora ambiental liderades per Escoles Verdes, així com també aquelles trajectòries que venen de lluny, que han sigut molts anys de millora contínua en el procés d'ambientalització integral del centre i també d'aquesta millora i encomiable implicació per part del centre amb l'entorn i, molt important, fent xarxa amb altres centres i altres entitats. Aquella idea que ens agrada tant, que és la de fer pinya, fer xarxa, tots plegats. I qui serà l'encarregat de fer el primer Parlament serà l'honorable senyor Josep Bargalló, conseller d'Educació de la Generalitat de Catalunya. I cedeixo la paraula tot seguit. Enguany, 65 noves escoles, instituts, centres de formació d'adults s'afegeixen a aquest ampli llistat d'escoles, instituts i centres d'educació del nostre país que han treballat, que treballen amb i per la sostenibilitat. Benvinguts, doncs, a aquests 65 nous centres. I felicitats també als que ja dureu un temps en el col·lectiu d'Escoles Verdes i que avui s'us reconeix projectes concrets o les vostres trajectòries. Sort i ens veurem presencialment, tots i totes segur molt ben aviat. Moltes gràcies. Anem a la segona part d'aquesta trobada d'Escoles Verdes. Això vol dir acte de lliurament del Premi Escoles Verdes. Però abans, dir-vos les categories, perquè a través d'aquest premi la Generalitat de Catalunya vol fer un reconeixement públic tant a trajectòries de millora continuada en el procés d'ambientalització integral del centre i en la seva implicació en la millora del seu entorn, actuacions singulars de millora ambiental liderades per les Escoles Verdes i també el treball en xarxa realitzat conjuntament amb altres agents del territori per la millora ambiental dels diferents centres que participen en el projecte i el seu entorn. I ara sí, el jurat, reunit el passat 5 de novembre, ha acordat atorgar les distincions següents. En la categoria Actuació Singular, comencem per la categoria de reconeixement a una actuació singular i el jurat acorda concedir aquest premi a l'actuació Fondarella Flora i Fauna de l'Escola Minyons d'Urgell de Fondarella. El projecte Fondarella Flora i Fauna és un projecte que està dins del marc d'Escola Verda de la nostra escola i alhora vinculat amb el projecte d'Apadrinem el nostre patrimoni. En aquest sentit, hem apadrinat el nostre patrimoni natural i l'objectiu ha estat donar a conèixer al nostre alumnat i també tota la comunitat educativa quins són els principals elements de la flora i la fauna del nostre poble. A part, ha estat un projecte a nivell participatiu, on hi ha hagut implicació de tots els membres de la comunitat i el suport de l'Ajuntament, fet que ha permès fer una tasca de continuïtat inclús en el període de confinament i, per tant, ha estat possible finalitzar el projecte. Amb els nens de quart, 5 i 6è vam geolocalitzar les plantes i els animals que tenim al nostre poble i tot això ho vam haver de fer des del confinament. Vam treballar tot el que vam treballar a través de les xarxes socials i a través de videoconferència i quan vam tindre tota la informació la vam posar al Mobile History Maps, que és l'aplicació on vam geolocalitzar, i al final vam fer un joc de pistes. Molt bé, seguim. Categoria Treball en xarxa. Seguim amb la categoria de reconeixement a un treball en xarxa i en aquesta 17a edició, atenció perquè el jurat considera que 2 candidatures han de ser mereixedores d'aquest premi i, per tant, acorda compartir-ho entre les 2 actuacions. Comencem per un dels millors treballs en xarxa d'aquest 2020, és el Tresor del Camí Fluvial, presentat per l'Institut Vinyes Velles i l'Escola Mogent. Els alumnes han trobat el veritable tresor, ja ho veureu, amb una gimcana d'allò més participativa. I per conèixer una mica més aquest treball en xarxa, què us sembla, doncs, si ens hi unim i veiem aquest petit reportatge? I fixeu-vos, que allò que deien que el tresor era perdut, al contrari, el teníem més a prop que mai. Vinga, de cap al riu!
L'activitat va consistir en una gincana que havia preparat els alumnes de segon d'ESO i els alumnes de segon de primària havien de trobar unes pistes, tot per conèixer el patrimoni i el patrimoni cultural de com era abans, antigament, aquest camí fluvial i també la flora i la fauna. I llavors amb aquest projecte van comptar amb la col·laboració amb uns alumnes que es van encarregar de fer les fotografies i el muntatge del vídeo, i a part d'això també hi havia un parell d'alumnes que dins del servei comunitari es van dedicar a la recerca d'informació sobre el pont vell de Montmeló i també sobre la font de Santa Caterina. Finalment, el projecte, com a cloenda, els alumnes de segon de primària van elaborar un informe per portar a l'Ajuntament sobre tot allò que havien observat al camí fluvial, sobretot zones que estaven més deteriorades o que els hi caldria una neteja o instal·lació de papereres, i algunes zones també van detectar que caldria repoblar amb espècies autòctones. L'altre treball en xarxa premiat d'aquest any és Acció Moixina, presentat per l'Institut La Garrotxa en nom de les escoles verdes que participen de forma conjunta en aquest projecte. Aquí el jurat destaca l'acció de millora de l'entorn on participen molts agents del territori, centres educatius, la Institució Catalana d'Història Natural, l'Institut Municipal d'Educació i Joventut d'Olot, el Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa, entre altres, perquè tots hi sumen. I es valora aquesta xarxa diversa i la seva continuïtat. L'acció Moixina és una acció d'escoles verdes de treball en xarxa amb diferents centres educatius de la comarca, de diferents nivells, tant de primària com de secundària. Que consisteix en arrencar el creixembord, que és aquesta planta invasora que ha crescut que ocupa molts espais, els dipositem en uns contenidors de compostatge que ens facilita Sigma i que allà se'n van a la planta de compostatge. L'aprenentatge es fa directament al medi natural i és un projecte dels que podríem dir de cap, mà i cor. L'inici de l'acció Moixina va ser l'any 2014, arrel de les inquietuds dels comitès ambientals dels diferents centres, que creien en la necessitat d'actuar directament amb la natura. El que trobem molt interessant de la Moixina és que és una zona tradicional on típicament la gent d'Olot ve a passejar i té una biodiversitat molt variada i molt singular. El que valorem més nosaltres d'aquest projecte és que hi hagi un retorn, és a dir, que els nanos sàpiguen exactament quin resultat ha tingut l'acció que han dut a terme. Per això vam valorar molt que al cap de 2 edicions ja vinguessin representants del Parc Natural a presentar-nos amb dades reals, numèriques i quantificats la repercussió que havia tingut l'acció que havien fet durant aquests anys. Pel Parc Natural, accions com l'acció Moixina són importants perquè generen un coneixement de l'entorn immediat per part, en aquest cas, de la població escolar, en el qual ens interessa especialment incidir. També destaquem la importància de que els nostres joves a l'actualitat han d'actuar i transformar el que és l'entorn més proper al centre, o en aquest cas, en aquests paratges tan magnífics com són la Moixina. Per nosaltres el projecte d'Escoles Verdes va més enllà de les àrees més científiques i per això ho entenem com un projecte global de centre, i el que voldríem també amb aquest objectiu és encaminar el jovent cap a un món i una vida més sostenibles. Escoles de la Garrotxa, molt bona feina, i que neta i que polida. Felicitats a tots els centres, però també a les persones i entitats que hi han participat, perquè això ha estat un veritable treball en xarxa, com bé diu la seva categoria, i s'ha tractat de portar a la pràctica aquella màxima que diu que si vols arribar ràpid, vés-hi sol, però si vols arribar lluny, vés-hi acompanyat. En la categoria de reconeixement a una trajectòria de la millora continuada en el procés d'ambientalització integral del centre i en la implicació en la millora del seu entorn, el jurat ha acordat premiar a l'Institut Santa Coloma de Farners. El projecte d'Escoles Verdes és un projecte molt transversal que inclou des de famílies, pares, alumnes. Hem tingut col·laboracions externes, tipus l'Ajuntament, entitats públiques, privades, però si una cosa nosaltres voldríem destacar és el paper a nivell participació i implicació de l'alumnat en el que n'hi diuen comitè mediambiental. Implicació que ens fa moltíssima falta perquè som un centre de més de 1.000 alumnes i més de 100 professors, de manera que aquest comitè té molta feina per tenir a tothom al dia de tots els projectes que anem fent.
El nostre comitè mediambiental està format per alumnes voluntaris de totes les classes i quedem alguns dimarts a les tardes per menjar i seguidament posar-nos a fer les tasques que calen. Hem de fer arribar tota la informació a més d'1 miler d'alumnes i ho fem gràcies a la connexió directa que tenim amb els delegats verds que té cada classe. Fem diferents projectes, com per exemple som un punt de recollida d'oli usat. També fem samarretes, fem bosses reutilitzables i en aquest projecte ens recolzem a una assignatura de segon d'ESO que es diu Escoles Verdes. També tenim embolcalls ecològics personalitzats per aquí a l'institut i també fomentem la mobilitat sostenible, com per exemple anar en bicicleta, caminar o patinet. A més, hem col·laborat amb l'Ajuntament fent la neteja de rius durant la jornada del medi ambient. Finalment, també hem estat presents en tots els fòrums provincials i en totes les trobades comarcals que es realitzen aquí amb instituts amb el mateix distintiu d'Escoles Verdes, els quals també van propiciar la Transselva. També volem fer esment de la Confin, que és la Conferència Internacional Joves Tinguem Cura del Planeta. És una gran oportunitat per, a part de conèixer molta gent, tenir idees noves i accions que fan altres instituts i altres centres distintius d'Escoles Verdes. Moltes felicitats, Institut de Santa Coloma de Farners. Jo crec que la UNESCO us ha ben clissat, Ha vist que aquí hi ha bona fusta i que esteu duent l'agenda del 2030 d'objectius sostenibles ben apamada i ben al dia. El que vull és remarcar que precisament aquesta emergència sanitària que estem vivint, aquesta pandèmia que estem vivint, ens demostra l'enorme relació que hi ha entre la salut i el medi ambient. Potser no hi havíem parat prou atenció fins ara, en general, com a societat, però estan molt relacionats. La nostra salut depèn de que també el planeta, que vol dir el medi ambient, el més a nivell global, però també el que ens envolta a les nostres escoles, als nostres municipis, és molt important per la nostra salut. Això ja ho sabíem, els 17 objectius dels ODS, els objectius de desenvolupament sostenible que hem de complir en el 2030, ja ens ho deien, no? I per tant estàvem molt atents a que això passés, però potser no hi havíem parat prou atenció i ara veiem que efectivament això està molt i molt relacionat, la salut i el medi. Quan parlem de sostenibilitat, parlem d'equilibri, parlem precisament d'aquesta relació entre salut i medi. Sense un medi ambient sa no podem estar sans nosaltres. I per tant, és precisament la pandèmia la que ens fa més evident que mai que necessitem actuar en el camp de... Fixeu-vos, ahir el govern de la Generalitat va presentar un informe que hem fet, molt ben fet, per explicar al món com tenim la biodiversitat, el nombre d'espècies animals i vegetals que hi ha al nostre país en aquests moments. I hi ha dades que ens han de preocupar. El 50% de les espècies dels aiguamolls, de tot el que és el medi marí, han desaparegut en els últims anys. El 30% de les espècies que estan relacionades amb els camps més de conreu o el que són les estepes que en tenim a Catalunya també han desaparegut, o el 10% del que són els boscos i els matollars. Per tant, aquestes són dades que ens han de fer preocupar i que ens han d'impulsar precisament a continuar amb aquesta pedagogia que feu en primera instància des de les Escoles Verdes. I també feu una altra cosa, els de les Escoles Verdes, que és acció. Pedagogia i acció. La pedagogia és molt important. El govern de la Generalitat ara, molt recentment, hem iniciat, els que sou més veterans us en recordareu, del Capitán Siam, allò dels petits canvis són poderosos. Ara tenim la Supercol i la podeu seguir cada dia a les xarxes socials i dona bons instruments i bones pràctiques per cuidar del nostre medi natural. Però més enllà de la Supercol, el que tenim són les Escoles Verdes treballant cada dia. I us he de felicitar de nou perquè l'escola és l'inici i si des de cada escola, des de cada municipi, treballem perquè a Catalunya tinguem un medi ambient més saludable, també estarem treballant perquè tinguem un planeta més saludable. Moltes felicitats als que us incorporeu, moltes felicitats als premiats i fins l'any vinent.